El Club Aquàtic Xaloc ha celebrat el seu 30è aniversari. És per això que l'entitat ha preparat un diumenge diferent per a esportistes, entrenadors i familiars. El dia ha començat on viuen el seu dia a dia, a la piscina. Allà, grans i petits han participat en curses d'exhibició on la competitivitat ha deixat tot l'espai a la festa. Després de la natació a la piscina de la Corxera, l'activitat s'ha traslladat al Guíxols Arena. Aquí, el Club Aquàtic Xaloc ja ha celebrat el dinar. Abans, però, ha volgut recordar com va néixer l'entitat i ha volgut també homenatjar a nedadors, entrenadors i membres de la junta directiva. Correcte, sí, aquí hem intentat poder concentrar el màxim de gent nova i antiga, no? Sí que quan poses una data és molt difícil que a tothom li vagi bé, perquè comptes que potser pot venir un membre i diu, ostres, aquell dia a la menys tinc un dinar familiar, tinc un aniversari, estic fora. Vull dir, a més que edat potser haguéssim vingut molt més dels que serem avui, però vull dir, amb els que serem avui, jo estic supercontent. El dinar ha ajuntat prop de 200 persones vinculades amb el club, una manera de fer germanor i demostrar l'impacte del xaloc a la ciutat. Quan van començar ara fa 30 anys, a Sant Feliu de Guíxols no hi havia piscina i només entrenaven a l'aigua un dia a la setmana a Banyoles o Girona. De mica en mica el club ha crescut i ara acull a la Corxera campionats de Catalunya i Espanya. Més enllà dels records, també hi ha hagut temps per menjar i passar-s'ho bé. Hi ha previst una quina, que es farà un cop s'hagi acabat el dinar. Després hi ha un grup de mares que han trobat la col·laboració de moltes entitats de Sant Feliu de Guíxols i s'han fet, ja ho pots veure, la quantitat de paneres que es farà amb un sorteig, diferents sortejos, perquè toquin a tots els que han vingut aquest dia d'aquí. Una d'aquestes paneres era especial, perquè un grup de nedadors del club s'està preparant per la pròxima edició de l'OncoSwim. En aquest any especial, el Xaloc continua organitzant les proves de tota la vida. Ja s'ha celebrat la travessia anual a fred i al calendari ja hi ha una segona data, el 18 de maig, la Triatló Sprint, la més antiga de Catalunya.